La coalició PSOE Iniciativa Barcentesa s'oposa a l'enfonsament de la fragata Balears en aigües de Calvià. No estan d'acord amb la proposició no de llei que el Partit Popular té previst presentar per desbloquejar aquest projecte. Consideren que és un atemptat ecològic i que tindrà greus conseqüències sobre el medi ambient. La coalició econacionalista assegura més que tots els informes que s'ha a més, són desfavorables i que podria perjudicar de manera directa el turisme. Insisteixen que si Greenpeace ens posa en el mapa dels llocs sense sensibilitat mediambiental, no pot ser bo de cara a la captació de turistes. Tenint la Conselleria de Medi Ambient, no aporta dins aquesta recuperació d'aquesta aberració que seria esfondrar una fragata de 133 metres dins a les illes Malgrat, ferrat una reserva marina, no aporta, ja dic, cap argument tècnic i ecologist mediambiental, sinó estrictament una mesura que el PP vol fer-ho i d'ho farà.